Hola, som la companyia Malabufa i us presentem El professor Bromera, un espectacle visual de titelles i bombolles per explicar el misteriós món de les bombolles de sabó. Un espectacle que consta de 3 parts. Un conte de titelles que a través d'una gota d'aigua que necessita resoldre una situació ens mostrarà la col·laboració, la complicitat, el dubte davant del repte o la busca de solucions amb esforç per assolir uns objectius. Una segona part, on necessitarem ajudants de tota mena per aclarir les formes, els components, la fragilitat de les bombolles de sabó amb divertits experiments i proves, on serem conscients de les nostres capacitats i els beneficis de la col·laboració amb els altres. I per acabar, deixarem volar la nostra imaginació, tot jugant amb les formes, els colors, la llum i l'observació d'aquests objectes efímers de la natura. Jugar, aprendre, descobrir, tot això i molt més al SAT. Us esperem per gaudir!